Ah! Ara sí. Quan jo aixeco l'ampolla, llavors Has d'obrir. Poso bé la clau, i quan aixeco l'ampolla he d'obrir. Però en quin quan punt? arriba la bombella aquí dalt. Clar, si obro de cap per avall, Sí, clar, fotrem un veig xou, que té pressió, no, un merder. perdré tot. Llavors, i si obro massa tard, m'aturarà el pòsit del vi. Espera, bueno, va. Vale? Sí, tu posa't aquí dalt. Jo em foto aquí darrere teu. Vale. Espera, aviam, deixa'm-ho veure perquè això després tu el que vols és riure. Ja. Vale? Doncs aixequem i obres. Molt bé. Vale? I treus una mica I per què m'he tacat jo només? És llei de vida. És llei de vida. Això és llei de morfí. Hòstia, la molt gràcia és bé. que et quedi ben net i que quedi plena, perquè si no... Home, perquè quedi buida ja la buidarem després. Llavors ja malament l'any. Empresura tu. Va, vinga. Va, t'ha quedat clar el que M'ha quedat claríssim. Llavors, l'important, això, ben apoyada. Primer, la clau, que t'asseguris de que està obert. Perfecte. Que no se t'escaparà. Llavors, tu aixeca amunt i quan estiguis aixecant, obres. Vale, va, ojo, Va, Àlex. una, dos Espera, i tres. un moment, que jo ho vaig amb calma, això. Que vull mirar bé com puja això, vale. Sí, si ho fas massa lent... Ja ho sé. t'emportarà. Tu, deixa'm provar. Vinga, va, sí. Deixa'm provar, que ho miro. Ah! Ara sí. Bueno, no ha sigut el mateix. T'ha quedat bastant quadrat, això. Hòstia puta! Bueno, quasi. No, home, no fotis, tio, Déu-n'hi-do.